la jove regatista Aina Colom ja és a casa seva després de proclamar-se campiona del món de la classe Optimist. Només arribar de l'Argentina, aquesta promesa de la vela balear va rebre el reconeixement del seu club, el Nàutic de Serenal, a Llucmajor. Ha tornat de l'Argentina carregada de trofeus i amb un somriure d'orella a orella. Així és la jove Aina Colom, nova campiona del món de la classe Optimist, una modalitat de vela lleugera de la qual ja és campiona d'Espanya i subcampiona d'Europa. A la localitat costanera de Sant Isidro, Aina Colom va demostrar la setmana passada el que en destaquen els qui la coneixen, tècnica i confiança en ella mateix, sobretot per superar adversitats com el mal temps que va fer al principi de la competició i la pressió de les seves rivals directes, l'eslovena Mara Turin i la nord-americana Emma Canetti. I vaig començar el campionat amb un 10 i un 8 i jo no tenia cap objectiu ni res i vaig dir, pues estic començant bé. I el segon dia encara m'ha anat millor i vaig dir, jolines, i me vaig posar una marca i vaig dir, en 3:10. I amunt d'aquesta marca l'he superada, sí que estic molt contenta. Aina Colom té 14 anys i encara li queda una temporada a la categoria en què espera, diu, revalidar els seus títols. El que aconsegueix ja és augmentar el palmarès del Club Nàutic de l'Arenal. Un bon exemple per tots aquests atletes que la veuen a ella i s'estimulen, i també és un al·licient important per tota la gent del club, que la trajectòria del nostre club és de vela lleugera de tota la vida i és un al·licient a seguir fent feina dins el que és la vela lleugera. La carrera esportiva d'Aina Colom n'ha fet més que començar i aquí esperen que estigui plena d'èxits.